Hola, què tal? Molt bona nit. El Servei Català del Trànsit posa en marxa una campanya a tot Catalunya en contra de les distraccions al volant. I és que aquestes s'han convertit ja en la primera causa dels accidents de trànsit amb víctimes. El mòbil o el navegador són dos enemics de la concentració al volant. Us ho expliquem de seguida, abans altres notícies en forma de titulars. El Departament d'Agricultura confirma la presència de vespa velutina al Vallès Occidental. L'insecte no representa un risc addicional per a les persones, però sí per al sector apícola. Els Minyons han organitzat el Terrassenc de Ferro, una competició per buscar l'home i la dona més forts de la ciutat. Els guanyadors han estat Xavi Jurado i Laura Socarrats. Terrassa ha estat l'escenari del 66è Concurs Nacional de Colles Sardanistes. Les agrupacions més importants han participat a aquesta cita que ha decidit el guanyador del Campionat de Catalunya. De 12 possibles, el Terrassa encadena la quarta victòria consecutiva després de derrotar dissabte 1-3 al Vilassar de Mar. Les jugades a pilota aturada van ser clau en el triomf dels agarencs, que ja estan a 2 punts dels jocs de play-off d'ascens. En canvi, la jornada d'hoquei herba a la divisió d'honor masculina ha portat una nova golejada de la Gara per 5-0 al Taburiente, mentre que el Club Deportiu Terrassa ha perdut 1-3 amb l'Atlético San Sebastián. Prop de 3.000 agents dels Mossos d'Esquadra participen en la campanya que ha engegat la Generalitat per reduir el nombre d'accidents provocats per distraccions dels conductors. Fins al proper diumenge, els agents reforçaran els controls a les carreteres. El Servei Català del Trànsit posa en marxa una campanya a tot Catalunya en contra de les distraccions al volant, amb la implicació d'uns 2.800 agents dels Mossos d'Esquadra. L'objectiu és conscienciar els usuaris del perill que representa distreure's conduint, sobretot fent ús del telèfon mòbil o del navegador. Així es vol reduir fins al 90% de les denúncies que per aquests motius es van posar l'any passat. Les distraccions al volant s'han convertit en la primera causa dels accidents de trànsit amb víctimes. Aquests accidents ja representen el 26% del total dels sinistres, mentre que en el mateix període de l'any passat aquests accidents representaven gairebé el 23%. Per aquest motiu i fins al pròxim diumenge, el Servei Català de Trànsit i els Mossos reforçaran els controls a les carreteres per evitar les distraccions dels conductors al volant. Trànsit també farà difusió de la campanya a través dels panells informatius que hi ha a carreteres i autopistes. Segons diversos estudis, el 42% dels accidents que es van produir són per respondre al telèfon mòbil i el 20% van passar per voler fer una trucada. Es calcula que l'ús dels aparells electrònics en el vehicle comporta més lentitud de reflexes, les reaccions són més lentes i es disminueix la distància de seguretat. L'objectiu s'ha complert i més d'un 30% de les persones que han passat pel banc de sang durant els 3 dies que ha durat la marató eren donants nous. La iniciativa ha comptat amb activitats paral·leles, com ara exhibicions i actuacions musicals i de cultura popular. Terrassa ha organitzat durant 3 dies una marató de donació de sang per segon any consecutiu. La ciutat ha acollit una campanya que ha arribat a la seva 8a edició. La marató ha estat organitzada pel Banc de Sang i Teixits amb la col·laboració de l'Ajuntament, l'Associació de Donants del Vallès Occidental i la Mútua de Terrassa. En total, fins a 368 persones han passat per la Mútua entre dijous i dissabte per col·laborar-hi. Ramon Salinas, director del Banc de Sang de la Catalunya Central i el Vallès Occidental, ha destacat la importància d'incorporar donants nous en les properes ocasions. Tant dijous com divendres, per més d'un 30% dels donants ha estat el seu primer cop. El problema que tenim amb aquest Banc de Sang és que la nostra població és en general una població gran, una gent gran, molt assídua, molt habitual, però molt gran, amb poques incorporacions noves. I les persones que fa anys que venen a donar sang, doncs bueno, els anys van passant i arriba un moment que a partir dels 65 ja no podem donar. Entre els donants de sang, diversos membres de la Corporació Municipal. La regidora de Salut, Josefina Soler, ha fet una crida a aquelles persones que encara no han donat mai sang.
Nosaltres sempre hem valorat molt positivament l'iniciativa d'aquestes campanyes de donació de sang, hem participat activament. Jo vull demanar a la ciutadania doncs, que realment que s'impliqui, que cada vegada més sigui un fet donar sang, sigui un fet habitual i que no s'hagin de fer aquestes campanyes. Una delegació del Club Natació Terrassa també s'ha sumat a la iniciativa. Bueno, tenen molta importància doncs, com club i com ciutadans de la ciutat i ens volem afegir a aquesta, diria, creativitat, que ens han donat l'oportunitat i ens invitant-nos a vindre a veure com funciona tot el que és el banc de sang. La Marató ha volgut sensibilitzar sobre la importància de col·laborar-hi com un hàbit i aconseguir nous donants per estendre aquesta pràctica a la ciutadania. El Departament d'Agricultura ha confirmat la presència de vespa asiàtica al Vallès. Els agents rurals han detectat exemplars a vacarisses i han destruït amb èxit un niu situat als afores de Caldes de Montbui, al Vallès Oriental. L'insecte no representa un risc addicional per a les persones, però sí que comporta pèrdues per al sector apícola català, ja que ataca les abelles autòctones. El departament, a través del cos d'agents rurals, està fent un seguiment dels abellars propers a vacarisses i a la zona de Caldes de Montbui, on es va localitzar un niu d'aquesta espècie invasora. De moment, han col·locat més de 25 trampes de captura. La pobresa no distingeix és el títol de la campanya de recollida d'aliments que s'ha portat a terme del 2 al 18 d'octubre a la Maurina. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat de la regidora del districte 4, Josefina Soler, ha visitat aquest dissabte la campanya que s'ha fet a benefici del centre de distribució d'aliments al Rebost de Terrassa. L'acte, que ha tingut lloc a la plaça de l'Assemblea de Catalunya, ha inclòs de 10 a 2 exhibicions de ball, actuacions musicals, activitats infantils, exhibició de puntaires, tallers i paradetes solidàries. Ha acabat amb un concurs de paelles amb els comerciants de la Maurina al carrer Núria. El Partit Popular de Terrassa demana la dimissió de l'alcalde Jordi Ballar. Segons els populars, no és capaç de dirigir bé la ciutat i gestionar el complicat moment polític que estem vivint. El seu portaveu, Gabriel Turmo, considera que no ha estat prou dur amb els empaperats de la campanya Taca Groga impulsada per l'ANC. El PP demana la dimissió de l'alcalde Jordi Ballar perquè entén que ha incomplert reiteradament la normativa i les ordenances de civisme de l'Ajuntament. La gota que ha fet vessar el got per als populars ha estat la connivència dels serveis municipals davant les papereres, fanals i arbres empaperats en motiu de la campanya de la Taca Groga impulsada per l'ANC. El portaveu del PP al consistori, Gabriel Turmo, ha explicat que la denúncia del seu grup a l'Ajuntament feta la setmana passada perquè es retiressin els papers de color groc no ha sortit efecte. Posteriorment, el partit va difondre unes imatges alertant de l'empaperament de la màquina de vapor de l'inici del carrer Galileu, que finalment s'ha retirat. Aquest fet, es queixa el PP, s'uneix al que considera altres cessions de l'espai públic per a utilitats partidistes. Concretament, ha fet referència a la tancada a l'Ajuntament ara fa un any contra la llei de reforma de l'administració local i a la cessió de la sala de govern el passat 11 de setembre per signar a favor de la consulta. Aquí estem parlant d'incapacitat. D'incapacitat per dirigir la ciutat i per mantenir, i això és el fonamental, la dignitat democràtica de la nostra ciutat de Bonn. Aquesta situació nosaltres, per responsabilitat, tot i que no anirà més enllà que una declaració política, però sí que pensem que per responsabilitat hem de fer aquesta declaració de demanar-li doncs, que dimiteixi, que dongui relleu a una persona que pugui gestionar realment una situació tan complicada i que, a més, ens està desviant de quines haurien de ser les prioritats de Terrassa. O sigui, que davant de situacions igual s'estan produint tractes diferents. Tenim l'exemple de l'ocupació del Saló de Plens, tenim l'exemple de l'ocupació de la sessió gratuïta de la sala de govern i tenim l'exemple de durant dos caps de setmana d'una empastifada de la ciutat i que no s'actua. Per tant, si davant de situacions iguals es tracta diferent en funció d'on ve qui du a terme l'actuació, és que tenim un problema seriós. El PP ha dit que Ballar no atén a les preocupacions dels ciutadans com són la reactivació econòmica i les polítiques socials. Esquerra Unida i Alternativa escalfa motors de cara a les eleccions municipals de maig. Dissabte van celebrar l'assemblea local. La formació està oberta a participar al projecte de Guanyem Terrassa i a reeditar la coalició amb Iniciativa.
Elaborar un programa de mínims amb l'ànim de confluir amb altres formacions de cara a les properes municipals. Aquest és el principal acord de l'Assemblea Local d'Esquerra Unida i Alternativa celebrada el passat dissabte. En aquest sentit, Esquerra Unida avança que participaran en el projecte encapçalat per Guanyem Terrassa, però assenyalen algunes deficiències. Com el respecte a la pluralitat, el que a nosaltres ens agradaria debatre és les necessitats de la ciutat i un programa de mínims, no? Això hauria de ser clau per arribar a un consens. No? I hem de veure si realment funciona, si hi ha un respecte a la pluralitat i a la identitat de cadascú, si entre tots podem fer un programa de mínims, etcètera, etcètera. No? Les forces d'Esquerra tenen prevista una trobada aquesta tarda per consensuar un codi ètic. Després s'haurà d'elaborar un programa i una candidatura. Esquerra Unida diu també que el seu soci natural és Iniciativa i que estan disposats a reeditar la coalició. Afirmen també que estan oberts a incloure-hi moviments socials i buscar altres aliances. Esquerra Unida i Alternativa avança que el seu programa de mínims inclou la defensa dels serveis públics i la remunicipalització de l'aigua, l'empoderament de la ciutadania i la creació d'ocupació. També demanen que l'Ajuntament es replantegi el projecte de la passarel·la de Mútua i escolti les al·legacions presentades per la Federació d'Associacions de Veïns i la Plataforma Terrassa en defensa de la sanitat pública. Creuen que no és ètic ni moral invertir 3 milions d'euros en aquesta estructura quan s'han tancat plantes i llits i s'han rebaixat sous i drets laborals. Finalment, la formació també demana que es tanquin les diligències obertes contra 3 dels terrassencs que van organitzar el multireferèndum. Els aparelladors, arquitectes tècnics i enginyers d'edificació de la Delegació del Vallès Occidental van celebrar divendres el seu 23è sopar. L'acte va tenir lloc al Vapor Universitari i es va iniciar amb la inauguració d'una exposició a càrrec de l'alcalde Jordi Ballart i de la presidenta del col·legi, Maria Rosa Remolà. La mostra porta com a títol Manual d'eines, instrument i tècniques de diagnosi de la construcció. Laura Socarrats i Xavi Jurado són la dona i l'home més forts de la ciutat. Han guanyat el campionat Terrassencs de Ferro, organitzat per Minyons. La Colla Malva també ha fet un assaig obert a la plaça Vella per mobilitzar el màxim nombre de persones possible per anar a Girona. Els Minyons de Terrassa han donat el tret de sortida a la campanya Amb tu, 600 terrassencs a Girona. La intenció de la colla és aconseguir mobilitzar 600 persones que els acompanyin a l'actuació de Sant Narcís del diumenge 26 d'octubre. Els Malves han preparat diversos assajos i accions al carrer per afrontar aquesta diada. El primer ha estat a la plaça Vella aquest dissabte amb l'objectiu de poder portar a plaça el 3 de 10, un repte majúscul per una colla que no deixa de somiar. Moure 600 terrassencs a Girona és important. Llavors la idea era fer l'assaig al carrer, també l'assaig ens havia de portar molta gent a la soca, no? Convidar tothom a participar, els castells són participatius, el públic no mira només, sinó que participa, i per fer grans castells com els castells de 10, doncs necessitem molta participació. I per amanir-ho i per fer-ho encara més participatiu, doncs hem fet tot el matí, tot el dia d'activitats. Per aconseguir mobilitzar més gent, els Minyons han organitzat el campionat Terrassenc de Ferro, una competició que en la seva primera edició ha buscat l'home més fort i la dona més forta de la ciutat. Proves on l'habilitat i l'enginy de cadascú també han estat rellevants. Per començar, jo no creia que m'acabés apuntant i tampoc creia que arribaria a la final, però mira, amiga, amiga, sí, ha estat molt divertit. Estic molt contenta, no m'ho esperava. Realment ens hem apuntat a jugar a la botifarra, però com que ens han eliminat a la primera ronda, hem dit, bueno, pues, anem a participar amb el Terrassenc de Ferro. El dijous 23 i el divendres 24 d'octubre també hi haurà assajos especials al local de la Colla Malva, al carrer del Teatre. La Colla Sabadell ha guanyat el 66è Concurs Nacional de Colles Sardanistes en categoria veterana, que s'ha celebrat aquest diumenge a la plaça Nova. La ciutat també ha acollit el 42è Concurs Individual de Sardanes Revesses. Terrassa ha acollit aquest diumenge el 66è Concurs Nacional de Colles Sardanistes, una cita clau en el Campionat de Catalunya i que ha decidit el guanyador. La plaça Nova ha estat l'escenari on s'ha disputat una de les finals del Campionat de Catalunya en categoria gran i la final en categoria veterana.
La música ha anat a càrrec de la Cobla Juvenívola de Sabadell. El nivell és el millor de Catalunya. Penseu que teníem aquí les 5 millors colles amb categoria de veterana, que era la final de Catalunya, i teníem la semifinal amb les colles grans, que també, clar, les 6 millors de Catalunya. Vol dir que el nivell aquí era altíssim, vull dir, més alt no podia ser. I llavors estaven acompanyats de colles lliures que han volgut venir. Moltes colles d'elles cada any venen aquí a Terrassa perquè senten, bueno, estimades i els agrada el nostre concurs. La colla infantil La Monicrits ha celebrat enguany el seu 60è aniversari i des de la seva fundació ha participat ininterrompudament durant tots aquests anys. En la categoria veterans, la vencedora ha estat la colla Sabadell, que ha destacat el bon nivell de la final. Per nosaltres ha sigut molt estressant a nivell personal de la colla perquè ens jugàvem al campionat i el nivell de les 5 colles que hi havia al campionat era molt fort. Molt satisfets perquè ha sigut una temporada molt dura. Som molta gent a la colla, gràcies a Déu, vull dir, estem molt contents per això, però també tenim una edat i tenim moltes lesions. Però bueno, vull dir, era una fita que l'any passat ens va costar, vam ser campions i aquest any pues, bueno, ho hem repetit, o sigui, molt contents, molt. Ja a la tarda ha tingut lloc a l'Auditori Municipal el 42è concurs individual de sardanes revesses, amb la participació de rabassaires de tota Catalunya, que han competit per aconseguir una bona classificació de cara al campionat nacional. En aquest cas, la música també ha anat a càrrec de la Cobla Juvenívola de Sabadell. És el mestre Joan Lluís Moraleda i Perxacs, compositor i director d'orquestra i cobla. Aquest dissabte se li ha fet un homenatge a l'Auditori Municipal. Durant l'acte han actuat la Cobla Ciutat de Terrassa i la Cobla Principal de Terrassa i en el seu decurs s'ha estrenat la seva sardana Terrassa Seu d'Ègara. L'acte ha comptat amb la presència de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, del tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social, Manuel Pérez, i del regidor de Cultura, Amadeu Aguado. La Nova Jascaba es va omplir ahir diumenge per assistir a la presentació del nou disc de Pau Ballbé pels Dies Bons. Terrassa ha estat la primera parada de la gira de presentació del nou àlbum després de la preestrena al Mercat de la Música Viva de Vic. Pau Ballbé va interpretar pràcticament tots els temes del Pels Dies Bons, però també d'altres dels dos últims treballs, el de Bosch i el 2010. També va tocar un tema de quan era Estanislau Verdet i va fer algunes versions de grans clàssics. El cap de setmana ens porta moltes notícies relacionades amb l'esport. Joan Gutiérrez repassa a continuació les jornades de futbol, hoquei i waterpolo dels equips agarens. Fins ara. Bona nit. Que el Terrassa guanyi sembla ser ja habitual cada cap de setmana. Aquest dissabte, el conjunt de David Pirri ha sumat la quarta victòria consecutiva després de superar a domicili el Vilassar de Mar per 1-3. 3 gols de falta dels agarencs els apropen a la zona de play-off d'ascens. El Terrassa Futbol Club continua imparable i aquest dissabte ha sumat la quarta victòria consecutiva. Ha estat al camp del Vilassar de Mar per 1-3. Un triomf fonamentat en les jugades a pilota aturada, ja que els 3 gols dels agarencs han arribat de falta. David Batanero ha avisat amb un xut enverinat, però Marc Chueca ha evitat el gol. Posteriorment, Víctor Merchan ho ha provat amb una vaselina que ha marxat per sobre del travesser. En canvi, Mendoza, en l'única clara ocasió dels locals, ha avançat el Vilassar al minut 39, tot i que el càmera no ha pogut enregistrar el gol. Els de David Pirri, doncs, marxaven al descans amb un injust 1-0. A la represa, però, el Terrassa ha estat més encertat de cara a porteria. Jaime ho ha intentat de falta només començar el segon temps, però en el minut 56 ha arribat el gol de l'empat, també en un excel·lent llançament de falta de Merchan. L'1-1 ha fet mal al Vilassar, que 10 minuts després ha encaixat el segon. Aquest cop era Batanero qui ho provava també de falta
i el porter maresmenc, davant de l'intent de cop de cap de Sergi Pérez, ha acabat encaixant l'1-2. Batanero ha tret les teranyines de l'escaire en el tercer gol del Terrassa, ja en temps afegit. Bueno, he visto el partido bastante alterno, ¿no? Primeros minutos, primeros 20 minutos sí que hemos sido nosotros los dueños del partido, pero luego ellos se han metido en el partido, han estado muy bien, de hecho se han adelantado en el marcador y han aprovechado los últimos 20 minutos, 25 minutos del primer tiempo. Luego en el segundo tiempo nosotros hemos salido con otras ideas, con las ideas muchísimo más claras de lo que tenemos que hacer, de jugar en campo contrario y ahí hemos sido dominador prácticamente de toda la segunda parte. Tres punts que situen els agrencs en desena posició amb 14 punts, però només dos dels llocs del play-off descens. Diumenge reben el Gavà, equip que els precedeix a la classificació amb un punt més. La quarta jornada de la divisió d'honor masculina d'hoquei herba ha estat aquest diumenge sinònim de golejades, les aconseguides per la Gara enfront al Taburiente i per l'Atlètic al camp del Jolaseta. La creu de la jornada és pel Club Deportiu Terrassa, que va veure com l'Atlético San Sebastián li remuntava i s'emportava els dos punts de les Pedritxes. El Club Egara ha derrotat aquest diumenge el Taburiente per 5-0 en partit corresponent a la quarta jornada de Lliga i manté el tercer lloc a la classificació. Tot i la contundència, en el marcador els de Patricio Quinan no han acabat resolent el partit fins a la segona meitat. Els ratllats han disposat d'ocasions per marcar, però l'1-0 no ha arribat fins al segon període. Un xut d'Eduard Bosch l'ha desviat Guillem Fustagueres per avançar el seu equip. Amb aquest resultat finalitzava els dos primers quarts. Ha estat a partir del tercer quan Negara ha encarrilat la victòria, ja que ha aconseguit 3 gols en 6 minuts. Fustagueres ha fet el 2-0 en culminar un contracop. Ignasi Mengíbar només ha hagut de posar l'estic en una assistència d'Arbós per fi al tercer. I Roger Matalonga, de fort xut, ha fet pujar el 4-0. Jordi Clapés ha tancat la golejada. El tema fue que cambiamos el ritmo de juego, sí, la velocidad de pases. Hicimos algunos cambios tácticos que eso nos hizo favorecer que tuviéramos mayor movilidad y ellos no pudieran seguir nuestro ritmo. Tenemos que seguir aprendiendo de jugar contra estos equipos que son más débiles a priori y que bueno, las primeras dos partes ya nos pasó el domingo pasado con el Sanse y hoy nos vuelve a pasar que bueno, no los podemos resolver enseguida y entramos un poco en la desesperación y es donde nos equivocamos. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa ha caigut per 1-3 amb l'Atlético San Sebastián, un rival directe en la lluita per la permanència. El conjunt de les Pedritxes ha fet un bon partit en el primer temps i ha disposat de moltes ocasions per marcar. En el minut 7, Oriol Garreta, en una gran acció personal, feia justícia al domini local. Però els de Quique Suárez no han sabut sentenciar ni en la primera meitat ni a l'inici de la segona. En canvi, l'equip basc ha aprofitat les oportunitats que ha tingut per emportar-se el triomf. Borja Gorespe ha fet l'empat i dos minuts més tard Ignacio Manés ha aconseguit l'1-2. Peio Azcoaga, en l'únic penal córner dels visitants en tot el partit, ha sentenciat. Tuvimos el partido de cara, como dices tú, jugamos 15 minutos a buen nivel, tuvimos un gol a favor, tuvimos varias ocasiones para matar el partido y a partir de ahí nos entró otra vez la ansiedad, los nervios y bueno, como dices tú, se cambió el guión por sí solo. El Club Deportiu Terrassa, amb aquesta derrota, ocupa la penúltima posició. Per la seva banda, l'Atlètic ha golejat 1-8 a Jolaseta i puja fins al quart lloc. I en la categoria femenina empat a 1 per l'Atlètic i la Gara. Les de Can Sales van sumar un punt amb el San Pablo Valdeluz i les del Pla del Bonaire van fer el mateix a Santander. Atlètic i Club Egara no han passat de l'empat a 1 a la quarta jornada de Lliga de la divisió d'honor femenina. El conjunt d'Oriol Fèlix només ha pogut sumar un punt davant del San Pablo Valdeluz, tot i que molt meritori, atès que durant el partit ha patit les lesions de Mariona San José i de Cristina de Paz. El partit ha estat caracteritzat per les poques ocasions de gol i les que ha tingut l'equip madrileny, la portera Txell Grau s'ha encarregat d'avortar-les amb aturades de gran mèrit. El descans s'ha arribat amb el resultat inicial d'empat a 0. A la represa, les visitants ho han seguit intentant, però només han trobat porteria des del punt de penal. La seva especialista, la internacional Lola Riera, ha fet el 0-1 només començar l'últim quart. La reacció de l'Atlètic, però, ha estat immediata i ha tornat l'equilibri també de penal. Marta Grau ha punxat la bola en el llançament de Cristina Escudé per aconseguir un valuós punt. Volíem dos punts, però vist com ha anat tot plegat, doncs, bueno, sí, no em conformo amb l'empat, però bueno, si ha pogut remuntar 1-0 en unes circumstàncies, doncs que, bueno, no es pot voler posar excuses, però diguéssim, el partit s'ha posat en contra, doncs, amb lesions. Hem treballat el punt, en aquest sentit, doncs, l'equip ha sabut remuntar en el moment pitjor,
i treure, doncs, treure un golet quan necessitava. L'Atlètic ocupa la vuitena posició amb 2 punts. Per la seva banda, l'Egara, cinquè, ha tret un empat de la seva visita a Santander. Parlem de waterpolo, victòria contra el Barceloneta i també davant del Mediterrani a domicili, quan semblava que el Club Natació Barcelona no seria rival pel Club Natació Terrassa, els de Toni Esteller van acabar arrencant un punt de l'àrea olímpica. El resultat final, empat a 8. I encara gràcies, perquè els agarencs van evitar la derrota a 4 segons pel final. El Club Natació Terrassa no ha pogut sumar la tercera victòria consecutiva a la divisió d'honor masculina de waterpolo. I, sorprenentment, no ha passat a l'empat a 8 a casa contra el Club Natació Barcelona, un equip totalment renovat i que ha tingut en el brasiler Guillerme Oneto, màxim realitzador del partit amb 5 gols, tot un malson per la defensa garenca. I això que el conjunt de Dani Nart s'ha avançat amb 2 gols de Sergi Mora, autor de 4 dianes en aquest partit. Però a partir de llavors el protagonisme l'ha acaparat Oneto. Primer ha retallat distàncies. Òscar Aguilar podria haver fet el 3-1, però ha fallat un penal i el Club Natació Barcelona ho ha aprofitat per empatar mitjançant el xutador brasiler. En el segon quart, Oneto, amb 2 gols, ha col·locat el 2-4, però Mora i Rubén de Lera han equilibrat el partit al descans, al qual s'ha arribat amb empat a 4. A la represa, Oneto feia el seu 5è gol consecutiu, però Ricard Alarcón i Fran Sánchez tornaven a posar el Natació per davant en el marcador 6-5. Però en l'últim quart, els visitants han tornat a capgirar la situació. Joel Esteller ha empatat i Miguel del Toro ha fet el 6-7. Mora, agafant un refús del pal, ha aconseguit el seu 4è gol i ha tornat a equilibrar el partit, però Del Toro, a 27 segons per al final, posava de nou el Barcelona amb avantatge. En un final mogut i amb expulsions a una i altra banqueta, De Lera feia el definitiu 8-8 a 4 segons per al final. Nosaltres, doncs, el que pensem és que els punts a casa s'han de defensar com sigui, no? Si mirem el rival, bueno, és un rival desconegut absolutament per nosaltres, és un rival que inclús avui sumava un jugador més que s'afegia a la Lliga, a més que és un jugador que ens ha marcat molts gols, un molt bon xutador, un jugador brasiler. Això fa que, bueno, doncs, el fet de no conèixer el rival també, doncs, et sorprèn, i de fet ens ha sorprès molt i molt el Barcelona, fins al punt de, bueno, que hi ha hagut moments de desequilibri, que ells han aconseguit, doncs, avantatges on no ens esperàvem, no? En llançament, no hem sabut cobrir determinats jugadors, no hem sabut cobrir determinats passes assistències a la boia, i això ha fet que, bueno, que hem tingut un molt bon Barcelona i un Terrassa que no sabia massa bé com contrarrestar-lo. El Natació, segon amb 7 punts, visitarà el proper dissabte el Concepción, Ciutat Lineal de Madrid. Per la seva banda, l'equip femení del Club Natació Terrassa ha encaixat la primera derrota a la Lliga. Ha estat a la piscina de Can Rossés de Rubí, on les agarenques han perdut aquest dissabte per 9-5. El conjunt de Xavi Pérez s'ha col·locat 0-2 al final del primer quart per un parcial de 4-1 de les rubinenques en el segon període a equilibri del partit. El descans ha arribat amb 4-3, però el Natació no ha defallit i ha empatat a 4 mitjançant Maria Cifuentes. Llavors, un parcial de 3-0 del Rubí entre el tercer i últim quart, amb gols d'Amanda Triviño, Irene González i Lídia Escoda, ha acabat sentenciant el partit. El tècnic de Natació, Xavi Pérez, valorava així l'actuació de les seves jugadores. Hem de millorar amb les lluites individuals, aquestes que al final del partit ens han costat gols amb atac posicional, que són els que amb les noies diem que no podem encaixar, i això, a treballar això, a seguir amb la línia que portem, tot i la derrota. Hi ha molts moments del partit que són molt bons. Hem fet un gran inici de partit, en el primer quart no encaixem cap gol, i en els moments que nosaltres ens desdibuixem és quan elles aprofiten. Quan nosaltres hem estat ben col·locades, ben assentades en defensa, les hem parat molt bé. Doncs mala sort, Laura, aquesta jornada de waterpolo. L'equip masculí, doncs, empatant a casa contra el Barcelona, segurament ningú s'ho esperava a l'inici del partit. I després sí que potser era més previsible la derrota del Terrassa femení a Rubí, un Club Natació Terrassa que s'està renovant, que està entrant noies molt joves al primer equip, i podem dir que és un any de transició, i l'objectiu, va dir Xavi Pérez a l'inici de la temporada, que és mantenir la categoria. Esperem que la jornada següent els hi vagi millor. A veure com va el dissabte. Molt bé, gràcies. Vinga, Joan. Fins demà. Fins demà.
A Terrassa hi ha hagut i encara hi ha moltes masies. Ara, una exposició de l'Arxiu Tovella recull més de 60 imatges antigues de masies i cases de pagès. La mostra es va inaugurar divendres coincidint amb la festivitat de Sant Galderic. Es podrà visitar fins al 30 d'octubre. Amb imatges de l'exposició Acomiadem l'informatiu d'avui, recordeu que podeu seguir l'actualitat al terrassadigital.cat i a les xarxes socials, a Twitter i a Facebook. Moltes gràcies i que acabeu de passar una bona nit. Fins demà.